Hola, bon dia. Jo sóc en Sergi, ell és en Pol. En aquest curt us representarem la història que ens ha triat la millor profe de totes. Aquesta història ha estat escrita per Margarida Aritzeta. Al llibre Elles també maten. Cordeu-vos els cinturons i apugeu-vos les calcetes, perquè està a punt de començar l'assassinat de la venedora de cupons! Quin dia de feina més dur. Bon dia, inspectora. Voldria vostè un cuponet així? No, gràcies, que estic molt enfeinada i no porto el moneder a sobre. Va. Vinga, sergent, contesti. Sí, hola Mina. Ei, hola, sergent, com va? Bé, molt bé, i tu? Doncs no gaire bé, la veritat. Podríem activar el protocol de seguretat per la consol? Com? Què és la consol? És igual, sergent, el podríem activar sí o no? Estic molt preocupada. Sí, ara mateix. Vale, gràcies. Uf. Consol! Consol! Avancem! Consol, on estàs? No pot ser. Consol! Ajuda, sisplau! No pot ser, Consol! Sergent, com és que el protocol de seguretat no s'ha activat fins que t'he trucat jo aquest matí? Perquè, els cupons d'aquest cap de setmana s'han venut. I llavors nosaltres ens pensem que no estava morta. D'acord. Heu trobat alguna informació més important? Sí, hem trobat aquesta foto. Si et serveix d'algo. Qui és aquesta dona? És l'amiga de la... Bueno, la que venia a netejar. Érem amigues, bàsicament. D'acord, doncs anem a preguntar si sap alguna cosa. Vale, vinga. Hi ha algú? Entrarem, No hi ha ningú. Molt bé, d'acord, recordeu, tenim llibertat del jutge per registrar tot. Vull dir, no us talleu, hem de trobar alguna prova. D'acord. Aquí hi ha roba com si haguéssim volgut massa ràpid, Sí, és que han marxat, aquí no hi ha ningú, han desaparegut. Sí. Oh! Mira, inspectora. Aquestes arcades no eren de la vella? Ansara, sisplau, una mica de respecte. És una dona morta. A veure... Sí que eren de la vella, em sonen de la fotografia. Llavors, això és la prova definitiva, no? Sí. O sigui, han marxates, no? Sí, han desaparegut. Buah, quan tornin, els detindrem i farem justícia. Hola, inspectora. Ei, sergent, com va? Bé, mira, entra al correu electrònic que t'han passat els resultats de l'autòpsia de la consol. Ah, els tenim ja? Sí, ja està. Que ràpid. Molt bé. Mira, aquí es veu com l'ha matat un cop de martell al cap sec. Només d'un cop? Sí, un cop. Llavors, com la van poder trobar així? Perquè primer la van matar i després la van torturar. Sí, això està molt malalt del cap. I molt fort. Clar, és el que anava a dir, ha de ser un home molt fort. Llavors, el germà de la Luana, el Murat, encaixa en la descripció, no? Sí. Llavors, tenim l'ordre d'anar-nos a detenir, no? Anem a per ells, no? Anem a per ells. No, yo no hice nada. No. ¡Sigue adelante! Yo no hice nada.
Yo no hice nada. Yo no hice nada. Estaba de viaje con mi hermano al funeral de mi padre. Com diu? Que no hice nada, te lo juro. Yo la quería mucho. Lo siento, pero las pruebas la inculpan, de verdad. Lo siento mucho. No hice nada. Hola, señora. Voldria un cuponet? Doncs sí, ara que ho dius, sí. Espera, que miro si trobo el meu moneder. Vale. I vostè quan fa que treballa aquí? Ah, fa molt poc. 1 o 2 dies. És que l'altre va passar una desgràcia. I vostè com sap que li ha passat una desgràcia a l'antiga venedora? Perquè, o sigui, jo tinc uns contactes aquí dintre, sí. D'acord. Sí. Bon dia, inspectora. Bon dia, sergent. Em podria fer un favor i mirar-me una cosa? Sí. Vale, em podria mirar quan va vendre els últims cupons la senyora Consol? Oh, i tant. Ara t'ho miro. Gràcies, de veritat. Els va vendre després de morir. Com és possible, això? El seu número era 4322. 4.322? Sí. Sergent, són els mateixos números? Sí. Aquest cupó me l'ha venut el nou venedor de la parada. Com pot ser això? Hem d'anar a parlar amb ell. Anem. Passi, que vostè i jo tenim una conversa. Per què? Assumpte per què? Si jo no he fet res. Ho sap perfectament el que ha fet. No. Està acusat per l'assassinat de la Consol. Res. A veure, el cupó que em va vendre, el número del cupó, era el número que venia a la Consol. Com va tenir vostè aquests cupons? No ho sé, no pot ser més. Pari de mentir. Digui la veritat i ja. No marxem d'aquí fins que no confessi. No. No me'l crec. Estava molt nerviós. Estava molt nerviós i llavors vaig anar a casa de la Consol. Ella m'ha preparat un cafenet. I llavors em va sentar a la butaca i la vaig. Sí, qui hi ha? Hola, Consol. Hola? Hola, bones. Qui ets? Soy la venda de cupons del 11 de... Sí, passi. Què passi? Vinc aquí a parlar de negocis amb tu. De negocis? Sí. Vale. No sé, vol prendre alguna cosa, un cafè o alguna cosa? Vale. Sí? Sí. D'acord. Té, la tassa. Gràcies. Bueno, de què volies parlar? En plan... Els negocis... No van molt bé, tu robes els clients. A veure, si em volen venir a comprar a mi, doncs és que no tens prou talent. Però jo ho passo malament. Tinc una família que mantenir. Bueno, noi, doncs te'n vas de la ciutat. Això no pot continuar així. A veure, t'he de demanar que et calmis. Si no, hauràs de sortir de casa meva. No pot continuar així, això. Sisplau, fora. Fora, no et vull aquí. No! L'he matat. He de fugir. En vez d'intentar que culpin a algú altre. Ho sento molt, no ho volia fer. Estava molt nerviós. Jo també ho sento molt, però m'haurà d'acompanyar. No. Pensi que hi ha 2 persones en presó preventiva perquè vostè està aquí i no ha tingut els collons de confessar. És l'assassí d'una persona, no pot estar aquí.
Vale, Serra. Agent Serra, sisplau, acompanyi el senyor a comissaria.